Un correcte tractament dels boscos ha estat una de les nostres prioritats. Primer, per reduir, i ho hem reduït molt, el risc d'incendis a Catalunya i al Camp de Tarragona, i segon, per fer un aprofitament de la massa forestal, com és el cas de la Juncosa del Montmell, on en col·laboració amb l'Ajuntament s'ha dut a terme una gestió del bosc modèlica. Això permetrà aquí la creació d'una planta de biomassa, la construcció d'una planta de biomassa, i això serà també un exemple a seguir. Els socialistes en el nostre programa portem per als propers anys una ampliació del que són les possibilitats de gestió dels boscos per fer plantes de biomassa que redueixin per una banda el risc d'incendis i aclareixin els nostres boscos i al mateix temps sigui una font d'energia renovable, com ho hem fet també amb l'energia eòlica i amb altres.